El viatge dels plàstics, del problema ambiental als problemes de salut pública. Hola, molt bona vesprada. El que s'acaba de dir és el títol de la xerrada conferència que tindrà lloc demà divendres a les 8 de la vesprada, a les 20 hores, en el nou centre social de Marxuquera, càrrec del biòleg Miguel Rodilla. Eh, volem parlar d'aquest assumpte i ho farem amb l'entitat, els responsables de l'entitat organitzadora d'aquesta xerrada, com és Amics de la Natura de Marxuquera. Aprofitem aquesta excusa de la xerrada de demà per a aquest perill que suposen els plàstics per al nostre planeta per a xerrar de tota l'oferta, de totes les rutes, de totes les conferències que es presenta Per enguany per al 2019 a de la Natura de Marxuquera, una entitat que ja té 22 anys d'existència. Així si és que el protagonista d'avui al de magazín de Telesafor, des d'ací, des del mirador del riu Serpis, és a de la Natura de Marxuquera. Entrem ja en matèria, anem a parlar d'una entitat ja molt coneguda i que ja és tota una tradició a la ciutat de Gandia, Amics de la Natura de Marxuquera. Parlem amb el seu president, Vicent Alonso. Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. I Vicent, has vingut acompanyat eh, per, diguem, el futur d'Amics de la Natura de, de Marxuquera, Carles Roig, membre de la directiva i responsable eh, del que és la implicació d'Amics de la Natura en el projecte Marxuquera Verda. Carles, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, eh, Amics de la Natura, comentàvem abans d'aquesta xerradeta, són ja 22 anys no? de l'entitat, Vicent? Sí, en el setembre del 96 ser quan van registrar els estatuts en València i des d'entonces pues, hem anat fent diverses cosetes i sí. ha passat el temps per l'altre dia i diguem que gràcies a això pues, jo us he no només a vosaltres sinó diversos paisatges, diversos amics de diverses varios eh, grups i m'ha servit per un poc col·laborar en el medi ambient i correspondre un poc a lo que deuríem. Eh, Carles, eh, presenta la matèria perquè el, el, curs escolar, però d'alguna manera a de la natura ja està en marxa des de, des de principis des de mes de gener, eh, repassarem un poc les rutes eh, dels quals es pot beneficiar tota aquella gent que, que vulgui formar part d'amics de la natura. Carles, deia el futur de l'entitat, tu com vas contactar en, en amics de la natura, com va estar és el lligam que el va unir a, Amics de la natura? Doncs pues jo, com sóc d'aquí de Marxuquera, es coneixia de molt de temps mm -hmm. i arrel de lo de l'incendi pues es va, es va eh, donar més empenta per sí. apuntar-nos al grup de de la natura. I decebut per a res, no? Encantat. Encantat, sí. Mm -hmm. Entrem en matèria, perquè jo tinc ací el llistat, eh, perquè estem parlant de moltes rutes, eh, per exemple, tenim ací, perquè el llistat és eh, llarguíssim, afortunadament, eh, n'hi ha rutes, per exemple, que inclouen el riu Rau, Museu La Venc, les fonts de Barça, la senda del Toro Encimat, la font de Gili el Macer, Refugi de la Figuereta, la Vall d'Ebo, la Via Verda del Serpis, Racó del Duc en Villalonca, el barranc dels Tarongers, Sontillem Bocairent, la llista és llarga, eh, ja està en marxa eh, les rutes, és una de les tradicions no? de, de les peces principals sí, de la natura. És, és la peça principal perquè qui que l'objectiu inicial que està més o menys complint-se no és posar denúncies ni tal, sinó arrastrar la gent a que se vinga amb nosaltres sí. a la muntanya i ensenyar-los rinconets i puestos meravellosos, d'aquesta forma sempre hem pensat que Eh, per enamorar-se d'una cosa s'ha de conèixer, no? Si parles en un orquíleg al futbol sabrà el nom dels futbolistes, si parles en un orquíleg al motociclisme s'ha per nom dels pilotos, i pensant en això, eh, per almenys el nostre plantejament de la directiva ha sigut sempre arrastrar la gent a que conega, a que vega, a que participe, i una forma participativa és el vindre d'excursió amb mosatros, i a ja dir, hi ha bon ambient entre nosaltres i un guany tenim el el programa més complet del primer semestre perquè aquestes 12 rutes que n'hi ha, 11 i la pujada nocturna, que ha fa 18 anys que, que estem fent-la, és un èxit per cert, pues és degut a que n'hi ha una afluència de gent, de gent i tinc que dir-ho, principalment d'Oliva, que ens vam conèixer, tenim molt bona relació amb les persones d'allí, tant amb Pep, que és el que porta el tema, Consuelo, Encarna, teresa. hi ha moltes persones que ja som amics perquè han vingut i mosatos en ells han compartit algunes rutes i això doncs, ha fet que s'afiliara prou de gent i ha donat més vida, no? més vida i més oportunitats de conèixer, perquè alguns d'ells o algunes d'elles estan fent de guies per anar a Xulilla, per exemple, per anar a les cortes de Pallàs, i altres amics que gràcies a aquests amics, vull dir-ho, eh, com és a falta d'on teníem, pues, farem la, la de dalt la de on teníem. Gràcies a altres amics com és Ramon, que vam estar en la pastida, vam fer una bona amistat, ens ensenyarà el dels toros. Un vell amic que és Juan el Pecho, ens pues portarà per per a la venda de la doncella, que vam ens ensenyarà el que tens a casa, el, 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 es ferra més bé, no? que és una cosa molt, molt ben cuideta que té ell allí. I gràcies a tots aquests amics, a Pepe, de Villalonga i tal, podem fer aquesta oferta pel primer semestre, són 12 rutes, que eh, torni a dir és eh, quizás el, el més... El, el més ample, no? Eh, mm. Correguem no a soles la comarca de la Safor, sinó que així, sin conforme Déus per Onzenient, per Villalonga, per Xulilla, per Corces, eh, o sea, per molts puestos. Mm tot un seguit de, de rutes eh, per a conèixer espais. Tu deies, Carles, que eres de Marxuquera, però suposa que en Amics de la Natura és una bona oportunitat eh, perquè està el convoi, de, de, són diumenges, les eixides, de pues, passar una, un matí, un migdia, eh, completament eh, pues, en aquest acomboiament que suposa, però també per conèixer encara més, eh, perquè suposa que te n'adonaràs a poc a poc de tot allò que desconeixies de, del que tenies més, més a prop, no? En aquestes visites que moltes vegades, comenta Vicent, que, que es fan es, estan guiades per gent que coneix molt bé i és una bona manera de, de conèixer més a fons el, el teu terreny. Sí, eh, jo conec algunes sendes, però com és que tenen més trajectòria en el món del senderisme, pues, eh, ens poden ensenyar més sendes noves que no coneixia. Mm. Eh, I tu, no sé, de totes les rutes, eh, hi ha alguna que ja coneixies, alguna que et crida més l'atenció, que tens ganes de que arribi, eh, no sé, en quant a espais? No sé, jo tinc igual, sí. M'agraden totes, les, totes les muntanyes i tot tipus de sendes. Qualsevol excusa és bona, no?, per, a, per a estar en contacte amb la natura. Correcte, sí. Mm. Eh, bueno, parlant de contacte, eh, anem a recordar, després ho recordaré, perquè aquella gent que... que buiga, eh, posar-se en contacte amb amics de la natura de Marxuquera, eh, teniu un mail que és a naturamarxuquera.gmail.com. Aquesta és la via de contacte. Es posa en contacte amb vosaltres, des algun telèfon i ja pues, a formar part d'aquesta família d'amics de la natura. Per, estem parlant de, la, de tot el seguit de rutes, però demà divendres hi ha una primera cita eh, pel que fa, perquè no només a mig de la natura de, de, de fa rutes, sinó que també fa xerrades interessantíssimes, i ahí teniu, ah, ni més ni més, que demà divendres, una xerrada, una ponència de Miguel Rodilla, una ponència que du per títol El viaje de los plásticos, del problema ambiental a los problemas de salud pública. Interessant, no? Sí, eh, jo aprofito per dir que, a part de les, de les excursions, han tingut la sort de, de, de trobar a persones com... bueno, com Miguel Rodilla és una difícil per la seva humildat, per el seu caràcter, que és algo extraordinari com a persona. Eh? i damunt de que ell ve de forma el turista, pues sempre està a aquesta predisposició d'anar a veure això quan tu vulguis, Vicent, el eh, que tu digues Vicent, i, i, i veure aquesta voluntat eh, de col·laborar, d'estar sempre d'acord, que, que a mi m'alegra el poder dir-ho, perquè el que no el conega, que pense que és una realitat, que n'hi ha persones que damunt de no cobrar res, eh, venen a l'hora que és que es dius i, i, estan predispostos a qualsevol cosa. Miguel Rodilla també aprofita per dir que és una de les persones que són d'ací, que viuen en Gandia i que no són massa conegudes, ell no, sí. no és massa donat a, a, a donar-se-les. En canvi, és una persona que a nit vam passar un poc la seva història i ara no me recorde, però sé que és doctor en Biologia, sé que és docent en la universitat, sé que està col·laborant en projectes marins, és especialista en els fondos marins, i és una persona imminent en quant a coneixements dels fondos marins i com a conferenciant. I dir que aquesta conferència va ser donada, que vaig anar a la casa de la marquesa, no n'hi havia massa gent i entonces li vaig comentar a Miguel si voldria vindre allí a Marxuquera. Immediatament va dir que sí, que el dia que volia i tal, i això ha motivat el que nosaltres, gràcies, gràcies, també sempre el que tinc al voltant de persones que col·laboren fent carteles i així, tal, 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 puguem portar a Miguel, que dic que és una persona extraordinària en quant a coneixements dels fons sí. i també com a investigador en biologia i de més i nosaltres el podrem portar a Marxuquera el divendres, per supost, com sempre en fem nosaltres, l'entrada és gratuïta i jo crec que això és de les coses que a nosaltres, uns per al tema de medi ambient, els altres per al tema de la salut, conforme diu el títol, que és els plàstics del seu viatge, des del problema mediambiental al mm. problema de salut pública. Jo penso que és molt interessant que sapiguem quan agarren les bolsetes de plàstic que no li donem importància entre tots eh, el desastre que estem fent al planeta. Sí. I conforme tu has dit nosaltres, a part del senderisme, ens pues, mos preocupem d'aquelles coses que estan contaminant, conforme fer conferències sobre el tema de la qualitat de les aules, el gust de la bicicleta mm. i altres moltes coses. Nosaltres estem cada dia més donats a fer el senderisme, i que la gent prengui consciència d'una cosa que, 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 que quan acabem uns darrere n'hi haurien uns altres. I a la marxa que anem, jo no sé, sincerament, en el canvi climàtic, conforme estem veient ja per desgràcia, i en els costums que estem agarrant de comoditat i d'agarrar el cotxe, eh, cremar gasolina, però la huella humana cada vegada va ser més gran. Sí. Entonces, és una de les coses que ens preocupa, no sols els camis, sinó tota la junta directiva. Jo vaig a dir exactament, en el teu permís, eh, Vicent, i eh, Miguel Rodilla, eh, bueno, la xerrada serà demà divendres a les 8 de la vesprada a les 20 hores en el nou centre social de, de Marxuquera. Mil Rodilla és professor titular del Departament d'Enginyeria Hidràulica i Medi Ambient del Campus de Gandia de la, de la Universitat Politècnica de València i a més forma part de l'Institut d'Investigació per a la Gestió Integrada de les Zones Eh, costaneres. I a més, és tot un luxe dir eh, que va rebre el premi Grupo Ràdio Gandia d'aquesta casa en la categoria de Mediament l'any 2016, fa eh, dos o tres anys. Eh, per tant, tota una institució Carles, eh, com a jove, serà tot un luxe i el que deia, bueno, primer, un luxe, escoltar a Miguel Rodilla i segona part, eh, el que diu Vicent, eh, important, és la conscienciació eh, mediambiental, que siguem conscients de tot el que les nostres accions poden perjudicar el medi ambient, poden perjudicar el planeta, pot perjudicar la flora, la fauna i també a l'ésser humà. Sí, és important que per aquesta xerrada vingui la gent jove, que s'anime a vindre també, i, i que prenguin consciència sobre les generacions futures perquè sàpien... Eh, com es diu? Preservar el, el planeta, realment. Sí, sí. Eh, tu, un poc, aprofitant la teva experiència personal, tu has dit que des de Marxuquera suposa que tindràs eh, una sensibilitat especial de cara al, al, a aquest medi ambient, a aquesta natura que t'envolta eh, dia rere dia, però la teva experiència, eh, per als teus amics, eh, coneguts, familiars de la teva edat, eh, tu creus que la gent jove està realment conscienciada o caldria treballar de valent encara més per a que la gent jove sàpiga el que tenim i com hem de cuidar-ho? Jo crec que n'hi ha gent que ho sap, gent jove que ho sap, però falta més incidir més en el tema per a que prenguem més mesures la gent jove. Doncs mm. pues anem a recordar, aquest mail d'Amics de, de la Natura de Marxoquera si vostès volen participar d'aquesta formació eh, medioambiental, d'aquesta educació medioambiental i també d'aquest convoi de les rutes eh, que s'ofereixen i també de les conferències tan didàctiques i formatives a arroba, És el mail de contacte, correu electrònic, per a contactar amb amics de la Natura de Marchuquera i formar part d'aquesta gran família de la qual seguim parlant. Així, en el test de magasin de Telesafort. Seguim en el test de magasina Teresa i continuem parlant d'Amics de la Natura de Marxuquera, que ja ha posat en marxa eh, tot el seu programa de rutes i conferències. Recordem que demà divendres estarà aquesta importantíssima conferència a càrrec de Miguel Rodilla, que es parlarà de la influència, de la mala influència, les males conseqüències del de llançar els plàstics en el nostre medi ambient. Així és que, en concret, la xerrada du per títol El viatge de los plàstics del problema ambiental a los problemes de salut pública. Serà demà divendres a les 20 hores en el nou centre social de Marchuquera. Eh, s'ha parlat de que mm, a Mr. Natural de la Natura de Marchuquera ja són 22 anys d'existència. Com a president, quin seria el balanç perquè he tingut de tot, suposa que recordareu moments especials, amb personalitats de tot tipus. El balanç de esos 22 anys? Home, el balanç és que vaig naucir pues en un grup de eh uns estan, altres no estan està Juli, que va ser el que ens vam plantejar, que ja no està, eh, està el tio Piles, que ha sigut vicepresident durant 20 anys, ja no està, però anem a intentar recordar les coses bones, no? Coses bones, doncs, pues, eh, n'hi ha de males, n'hi ha de bones, jo vaig intentar pensar en les bones, és que en un principi eren molt poquets, eren 15 o 10, principalment de Marxuquera, hem acabat d'anar a la majors i algunes de les famílies que venien ja s'han casat els fills i potser algun fill està i altres ja no. I ha anat variant, si hem anat obrint-nos, diria jo. Hem anat obrint-nos a la gent i ja dic, conforme dia abans, doncs avui tenim gent de Gandia, ne tenim de Ròtova, ne tenim de diversos pobles, principalment d'Oliva, que últimament s'han volcat i el que eren 15 o 10, pues, ara passa de 130 socis que tenim, que ja, encara que tots no venen ni molt menys a les excursions, les excursions pues, la passant eren 28, que vam anar al castell d'Alfauir, Mm, i és de les que més a lo millor. O sigui, les excursions eh, va molt, eh, més o menys en funció del temps, i, okay. i de l'època i de més. Heu jo... una oportunitat Vicente, de, de, de compartir espais i, i experiències amb personalitats eh, reconegudes. Sí, eh, durant aquest temps pues, jo no tinc res apuntat i la meva memòria potser no és com quan tenia 20 anys, però sí que recorde que nosaltres hem estat col·laborant amb l'Ajuntament de Gandia en quant al reciclatge de residus sòlids en Oritxe. Hem estat per tota a Marxuquera repartint eh, els pols aquí de cartó i explicant el sentit de que d'una cosa ruïn quan està més clar es pot aprofitar el cartó, es pot aprofitar el vidre i acabava en una matèria orgànica que si no estava contaminada o l'altra era molt bona. En acabant ja hem estat fent diverses conferències en quant a l'auia, en quant a residus, l'ús de la bicicleta i demés, ja han tingut ocasió, jo personalment eh, puc dir que encara que portes unes hores dedicades a, a guanyar-te unes amistats que ara ens han fet de guia, però també puc dir que he conegut a algunes persones i mires no sols soles a Miguel Rodilla, encara que el caràcter és extraordinari, però jo vaig conèixer a Miguel Muñoz Veiga, anant a fer un curs a València sobre el Fòrum 21 antes de implantar-lo si en Gandia. Una persona que ha vingut diverses vegades, ens ha donat conferències, és, ha estat molts anys de jefe de divulgació ambiental de la Diputació de València. Ha conegut a Ricardo Almenar, Ricardo Almenar té diversos llibres, és el responsable de la UNESCO en la Comunitat Valenciana, ha vingut ahir a Marxuquera directors generals, com Eduardo Galante, responsable d'Esparts Naturals, a Vigú José María Marugán, que estava en la qualitat de les Augues, en fi, han conegut a moltes persones que tenen un renom, i a, jo també he conegut a moltes persones que encara que no tenen, diguem, ese renom, ese, ese fant ese coneixements, potser són per ser més senzilles, però que a mi m'ha dignat, m'ha alegrat el conèixer-les perquè m'han ensenyat coses. Jo, Yo... Eh, he fet moltes excursions en aquests 22 anys i he conegut a moltes persones. Eh, a centres excursionistes, puc posar el de Rotova, que són amics, el de Tavernes, el de Xeresa, Tomàs, una quantitat immensa de persones que gràcies a estar al front d'aquest grup jo puc estar content d'haver escoltat moltíssimes conferències, haver col·laborat discretament en el que jo he pogut en organitzar mmm, concursos de fotografia, Sí. en contes de pintors, 5, eh, en el qual sempre han procurat mantenir una bona relació Jesús Cerquera, amic personal, durant molts anys ha estat allà de president, igual com de diversos grups que col·laboren a la pujada nocturna al món d'Uber. Sí. Eh, son... que La pujada eh, serà el, en juny, no? Eh? Sí, la pujada nocturna tots els anys la fem en la lluna plena del mes de juliol, del ah, mes de juliol. Sí. Ha estat, cançons, Vicenç Savall, si hi ha moltes coses que jo no tinc a notar, és, però que jo crec que ha ajudat modestament a col·laborar per conscienciar, per donar a conèixer, donar a conèixer aquestes zones tan boniques que tenim per aquí i per fora de sí, perquè nosaltres hem anat al naixement del riu Cuervo, al riu Mundo, hem estat per allí, hem estat per puestos, hem estat també cap de setmana, correguent el semestre passat, vam estar en la Bastida, passant un cap de setmana, vam reunir 25 persones allí a la Bastida, i bueno, això és una forma de conviure entre nosaltres, conèixer-nos, i si hi ha alguna esperesa o males interpretacions, eh, en un bon sopar i un trago de vi, una cervesa, passa tot. tot. En aquesta intenció d'unir la gent i de conscienciar-la, pues, jo he tingut molta sort de poder eh, organitzar, o junt sempre, a un círcul d'amics que m'ha ajudat molt, si no, jo sols no haver pogut. Claro. el conéixer, el, el Bore, el abrir sendes también, como es la senda del Monduver, eh, de, de acuerdo en, eh, en el de Barge. en el meu amic Juan Peixo i Miguel, que està de president, i els de Tavernes, Jordi, Vicent, també, són, són persones que acabem sintonitzant en una idea de cuidar i protegir el medi ambient i que fàcilment connectem i ens fem amics, però amics de veres, no? Sí. perquè els pretextos... O sigui, en Marató està difícil que fracassem, que dic jo, és amic, perquè com l'objectiu no fer-nos en diners, sinó donar a conèixer una cosa, pues, si no, més en més i menys mos podem sentir satisfets. Mm. Eh, Vicent, eh, d esa, d esa nova, de la SAC nova, d'Amics de, de la Natura de Marxuquera. Carles, eh, com a membre de la directiva d'Amics de, de la Natura, clar, estem parlant d'Amics de, de la Natura de Marxuquera i clar, hem de fer referència a ese tràgic incendi eh, que es va originar aquest estiu passat en Llutgent i que va afectar el terreny de Marxuquera i estan treballant-se eh, amb, unes, eh, amb unes accions coordinades des de l'Ajuntament de Gandina, aquest projecte de Marxuquera Verda, en la qual eh, for, voleu formar part com a Amics de la Natura de Marxuquera i tu és el responsable. comentas un poc aquesta implicació d'Amics de, de la Natura de Marxuquera en aquest projecte de l'Ajuntament de Gandia de Marxuquera Verda. Sí, nosaltres des d'un principi que es va fer el projecte ens vam volcar en seguida a formar part d'ell sí. I, i hem anat dos voltes, unes 18 persones més o menys, sí. i ja ens han dit que no, no podem continuar, perquè com hi ha molta gent a punta de tot això, doncs nosaltres hem pensat de, de fer un, un equipet, i proposar-li a l'Ajuntament de Gandia que ens en un, un trosset per nosaltres portar-li aquestes tasques per la direcció de l'Ajuntament, de la Generalitat o que de sigui, dels tècnics i continuar el nostre projecte per la nostra part. Vosaltres eh, voleu, teniu interès, estimeu aquesta zona i teniu molt clar, eh, sempre, un poc també, en indicacions que s'aporten des de l'Ajuntament de Gandia, però eh, com a amics de natura teniu molt clar no?, el, la, les línies de treball no?, que es podrien desenvolupar en aquesta zona afectada. Sí, és seguir el que estan fent ara de restaurar eh, els murs, eh, llevar els pins cremats i fer les feixines que estan fent. I clar, nosaltres ens hem criat des de menuts allí i volem tornar negre ara, pues, ens dol. I el que volem és contribuir a, contribuir a, a que es torni a ser verd. Mm. És a dir, formar part del projecte Marxuquera Verda, eh, clar, a més la natura havia d'estar, perquè tu vius allí a més, eh, el que comentaves, una llàstima veure això que necessita ara molts anys per a, per a retornar a ser el que, el que era. Sí, ara voleu tot negre, pues, es dol molt i això necessitarà molt, molts, molt de temps per a recuperar-se, encara que ja va poquet a poquet, la natura, la natura és sàvia i va revoltant de volta. Perfecte. Eh, bueno, anem a recordar. Una... Eh, sí. Un poquet Gràcies. més. Eh, voldria aclarar un poc, perquè no hi ha que males interpretacions, perquè és que hi ha persones que estan preocupades. Nosaltres ens eh, vam apuntar des d'un inici i el projecte nostre eh, estava pensat anar tots els mesos, per almenys una vegada la gent jove i els menys joves que vulguin col·laborar. Però hi ha unes circumstàncies que tant Gesmina com Dani ens van explicar que nosaltres no podem anar sempre que ens donen la gana. Perquè Parlem Dani, són els coordinadors del grup de Manxo Verda. Sí, sí, Els coordinadors, els quals van dir, mira Vicent, avui que entengueu que hi ha 600 persones esperant-se, vosaltres ja heu vingut dos vegades. Es va comentar de la possibilitat de que mos a una parcel·la, ells es va aparèixer molt bé, perquè si encara que anem en conjuntament, ja s'ha dit que nosaltres estem per ajudar-los en el que faci falta, però ells estan fent una gran feina, però nosaltres volíem més marxa, volíem anar tots els mesos. I tant el Xavi Ròdenas com Òscar Olivares, com Dani, com Jasmina totes les persones han entès que, que, que seria molt bo decidir-nos si una parcel·la i nosaltres, en les direccions tècniques, poder anar tots els mesos en gent allí a fer el que ens diguen ells. Eh, jo vull aprofitar per dir que aquestes persones que, que estan així preocupades per l'incendi i anem, estan invitades a vindre també. Eh? Clar. Nosaltres no estem tan casa a ningú poden vindre, agarrar si saben la motosserra o, o, portar pedra, venir o... ha feina per tots. Eh, des de més xicotets estan més grans. Aportació positiva. Exacte, hi ha que ser objectius, hi ha que intentar eh, sempre executar, sempre és més fàcil eh, criticar que, que no executar. I jo intento, acabant de 22 anys, pues, no explicar massa qui sóc ni jo ni el grup Amics de la Natura, sinó que, que s'informen, que vinguen, que mos coneguen. I és tan fàcil com això. I, i per a conèixer-vos, anem a repetir, el correu electrònic, al qual es pot, eh, pot escriure la gent per a posar-se en contacte amb vosaltres, a naturamarchuquera.gmail.com. I per a posar el punt final a aquesta xerradeta, anem a recordar aquesta cita per a demà divendres, a les 8 de la vesprada, a les 20 hores, en el nou centre social de Marchuquera, per a escoltar a una persona experta en el que és l'estima i l'atenció i la cura cap al medi ambient. Miguel Rodilla, eh, professor titular del Departament d'Enginyeria Hidràulica i Medi Ambient del Campus de Gandia de la UPB i forma part de l'Institut d'Investigació eh, per a la Gestió Integrada de les Zones Costaneres i també a tot s'ha de dir Premi Grupo Radio Gandia 2016 en la categoria de Medi Ambient. Ell parlarà sobre el viatge de los plásticos, del problema ambiental a los problemas de salud pública. Un assumpte que ens afecta a totes i a tots, i tots tenim una implicació activa per a solucionar aquest problema, que és a través dels plàstics. Vicente Alonso, eh, Carles eh, Roig, moltíssimes gràcies per, per estar aquí amb nosaltres en aquest temps de Magazine Telesafor, i segurament que demà, ah, entrada gratuïta en esa jornada de, de demà. Sí. Segurament que demà està de gom a gom. Nosaltres jo voldria dir que quan hi ha desgràcies com esta o com recorda la del prestig, sempre intentarem traure la part bona. Mm. Eh, aprofitar aquestes desgràcies per conscienciar a la gent, perquè vinguin, perquè escolten, el mateix que el i si acaba seguint un problema molt greu, que vinguin, que ho coneguin. Nosaltres mai en la vida hem posat denúncies, nosaltres ens obrim i crec que aquest tema com el dels plàstics ens afecta a la salut pública sí, sí. per nosaltres, per els nostres fills i per tot. Jo us recomanaria que vinguin, ja que no es paga l'entrar, eh, a estar un ratet i conèixer-nos més directament. No, no passa res. El moment per, per aprofitar. Moltes gràcies, Vicente Lluís Ocarrer Roig. Fins una pròxima. Moltes gràcies a vosaltres. A vosaltres per ajudar-nos a divulgar aquestes coses que són tan importants per a la salut i pel medi ambient. Sempre al costat de de la natura de Marxuquera. Fins la pròxima. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Posem el punt final des de magazine, eh, que avui hem emès des d'ací, des del mirador del Serpi, en aquest espai eh, que unís a la ciutat en la natura, al més en el que és el riu, el capdalt del riu Serpis. Posem el punt i final i no obliden demà, aquesta cita que tenen a les 8 de la vesprada, demà divendres, a veure conferència de Miguel Rodilla per a parlar del perill que suposen els plàstics. Posem el punt i final. Gràcies per la seva atenció i fins al pròxim. Magasin de Telesafor.